En primer lloc, donar-vos les gràcies doncs, perquè és tacte, que és un Garrigó, que no el veig. Garrigó? Yes, un Garrigó. Sí, l'Alfons. M'ha dit que aquest no era un lloc baladí, diguem, sinó que era un lloc important i que, de fet, el president Pujol, aquí Santa Quitèria, ahir, com has dit això, també, sí, correcte. Doncs hi solia venir. Per tant, gràcies un any més per organitzar aquest Capsigrany i que, si no em descompto, ja en portem 21. Per tant, això ja va agafant, gruix. Van ser els tres Jordis, en Jordi Roca, en Jordi Pujol i en Jordi Torrents, doncs que fent una bona anàlisi de la realitat que vivien en aquell moment, van dir, escolta, hem de buscar algun personatge espanyol que li puguem donar el nom de Capsigrany, perquè aquests espanyols doncs, es van lluint. I 21 anys després aquests espanyols es continuen lluint, perquè cada any tenim molts i molts candidats per escollir Capsigrany de l'any. Per tant, Espanya no n'aprèn de cap manera i cada any ens dona molts arguments doncs, per poder-li donar a algun espanyol doncs, el títol de Capsigrany. Deixeu-me dir també, i sobretot veient aquest vídeo, que és important per la JNC algun acte com aquest. Per la dinàmica que genera a nivell de comarca, i això Bernat em vull felicitar molt personalment, perquè en aquest vídeo es veia doncs, que heu fet una feina per preparar. Per tant, aquí doncs, ja es van estrenyent aquests llaços també d'amistat, de feina conjunta, de compromís, de fer les coses ben fetes, d'obligar-se a repensar, perquè 21 edicions és motiu doncs, de celebració, però també ens genera un plus, no? Dius, farem una cosa diferent del que hem fet altres anys. Per tant, està bé que sigueu uns bons continuadors d'aquest doncs, acte que van començar els tres Jordis i que aquest és també un valor de la JNC, la nostra capacitat de continuar fent bé allò que sempre hem fet bé, i això no és fàcil, i repensar allò doncs, que potser volem canviar. Entrant una mica en matèria, els nominats d'enguany ho veuen en el vídeo, de fet ens ho posen difícil perquè tot ha fet molts i molts punts durant tot l'any per ser escollits, i no repassaré ara tots els noms, però tenim des d'un ministre doncs, que amb el tema de la llei doncs, de la llei LOMCE, la LOMCE, la llei verd, doncs, s'ha lluit, però també una Llanos de Luna, coronels de l'exèrcit, o deixeu-m'ho dir i condemnar-ho molt seriosament, gent que es permet comparar el president Mas, el procés català, o tot el fenomen sobiranista català, doncs amb un episodi tan lamentable com és el nazisme, o amb algunes persones tan lamentables, deixeu-m'ho dir així, com és Goebbels o com és el mateix Hitler. Malauradament, en aquesta Europa democràtica en la que vivim, encara hi ha algun estat, com és l'estat espanyol, que es permet que aquestes afirmacions es facin i que ningú digui res. I que no hi hagi cap tribunal que actuï. Per tant, jo crec també que com a JNC avui també ens toca denunciar molt fortament que encara en aquesta Europa democràtica queden alguns estats com l'estat espanyol que de manera intolerable doncs es continuen posant a la boca i comparant a episodis tan lamentables de la història del continent com és el nazisme i el feixisme amb un fenomen tan fort i tan sortit del poble i tan positiu i còmplice i contra ningú com és el fet català. Per tant, jo avui sí que volia denunciar-ho molt fortament. Això és absolutament intolerable i per aquí no hi hem de passar de cap manera. Com us deia, tots comparteixen un fet molt espanyol, diguem, un estil molt espanyol, que és aquest estil tan ranci, aquesta manera doncs, de contraposar-se, tan insensible, tan antidemocràtic, aquesta por a donar la veu a la gent, aquesta por a permetre-li al poble parlar. Per tant, irrespectuosos amb la llengua, els agrada, diguem, anar-li donant la volta a les coses, per tant, aquesta asfíxia a la que ens van sotmetent. Per tant, tots plegats, escolliu aquí, hagueu d'escollir, però sí que estic molt d'acord amb en Bernat i amb la Roser que hem parlat abans, esperem que sigui l'últim Capsigrany, perquè voldrà dir doncs, que ens anem a sortir. I si no és l'últim Capsigrany, encara que estarem una bona vetllada aquí, sí que és veritat que voldrà dir que encara corren molts capsigranys espanyols voltant per aquest país i que els hem de continuar dient que per aquí no hi volem passar. Abans de passar a dir quin és el guanyador de la capsigrany virtual, sí que un parell de comentaris respecte al context en què donem aquest capsigrany 2012, molt ràpidament i contraposat una mica amb el que jo crec que hem de posar en valor del que tenim com a poble. Donem el capsigrany en un context d'asfíxia econòmica, institucional, política i de llengua molt i molt gran, i la situació és molt complexa i això probablement ho compartim en cada acte de la JNC, s'ho troba en Carles al Congrés com a diputat, ens ho trobem també en el Parlament, ens ho trobem en els ajuntaments, en les diputacions, la situació és crítica i res fa pensar que Espanya es faci sensible o baixi una mica el pistó, al contrari.
Per tant, aquesta és un, diguem, una gran pota del que estem vivint. Una negació sistemàtica del que som com a poble. Nosaltres sabeu que ho hem reivindicat molt com a JNC, intentar-nos donar la mà, enllaçar-nos amb aquests patriotes del 1714. Ells tot això ni s'ho miren ni ho pensen, simplement volen doncs, desprestigiar i negar sistemàticament la nostra percepció més romàntica del ser com a poble, com a país. Ens desprecien la llengua i, per tant, en aquest sentit, que hi hagi en Bert com a possible candidat del cap sigrany, això li dona un sentit tot plegat, i sabeu que aquesta setmana hi havia el fet lamentable de la Pau, no sé exactament quin nom li han donat. Avui deien doncs, que la llei Bert no s'aprovarà, no sé, Carles, quina opinió tens, jo crec que això està al caure i ens l'acabaran aprovant. Per tant, aquest despreci contra la llengua catalana, contra la cultura catalana, contra tot el que serien els països catalans, per tant, continuen donant-li un tomb. En definitiva, fer servir tot el que són les armes que té un estat, totes les clavegueres de l'estat, per aplastar-nos, deixeu-m'ho dir així, amb tots els sentits. I davant d'això nosaltres tenim moltes coses. No tenim les eines que té un estat, és cert, això n'hem de ser conscients, però tenim moltes i moltes coses. En primer lloc tenim allò que ha dit el Bernat, que la feina ben feta no té fronteres ni té rival. Això ho tenim, i la feina l'estem fent ben feta, i per tant ens en podem sentir. Tenim aquesta força com a poble. El que va sortir l'11 de setembre al carrer és la força de la gent. I això no es pot tancar dins una habitació i treure-li l'aire, sinó que això es va expandint com una taca d'oli. Tenim, com us deia, les mans entrellaçades amb aquests patriotes del 1714 i, per tant, aquesta cadena que hem anat generant pel fet de venir de lluny, això també ens dona molta força. Tenim la voluntat de ser, i això pot tenir un punt d'intangible, però també és important que la nostra generació, que el país, es relligui amb els intangibles. Amb els tangibles també, amb la possibilitat de crear estructures d'estat, amb la possibilitat d'anar avançant en el procés de la consulta, però també en la voluntat de ser i, per tant, en els intangibles que ens donen una mica el nord. Tenim capacitat de resistir, perquè ho hem fet, perquè portem 300 anys resistint i no volem resistir 300 més, però si ve de 2 anys, doncs escolta, hi posarem tot el que toqui per sortir-nos-en. Tenim la voluntat de guanyar la majoria social a favor de l'estat propi. I com a JNC això ho hem demostrat amb la campanya Jo Catalunya, com a Convergència ho hem demostrat, i sobretot tenim aquesta amplitud de mires per anar a buscar tots els joves a través d'altres entitats, deixant a part una mica el tacticisme més polític, i amb aquesta capacitat d'obrir-nos al món, que la JNC deia el nostre món, el que vol ser el nostre món, doncs tenim aquesta capacitat d'obrir-nos. Tenim la força de les idees, la força de la democràcia en una Europa democràtica on encara passen coses que no ens agraden, però en tot cas en un context en què sí que ens acompanya. Jo l'altre dia intentava fer un article a Nació Digital, que llavors vaig canviar, que intentava explicar que Espanya continua lluitant amb les mateixes armes d'un escenari que ella encara no ha aconseguit canviar, però que Europa ja ha canviat. I per tant, aquestes armes amb les quals ella lluita no li serviran. Nosaltres plantegem el fet català en un moment de canvi constant, en un moment en què Europa també s'està repensant. Per tant, aprofitem aquesta circumstància per plantejar-ho sèriament i veurem com l'estat espanyol, com que no se sap readaptar i està lluitant amb el que sempre ha tingut, que és aquest estil més ranci i més dur, doncs això se'ls pot girar absolutament en compte. I si em permeteu, personificar una mica com a generació, com a JNC, tenim també una altra cosa. Tenim la força d'una generació que ho ha passat malament, que ho està passant malament, i això ho veiem cada dia a les notícies, i com a joves doncs, crec que això ho hem d'explicar bé i hem de treballar en aquesta línia, però aquesta generació que ho està passant malament és conscient del moment històric que viu, és conscient del que xuga, i és una generació molt lluitadora que no baixarà els braços perquè és conscient que ara és el moment de la veritat, per tant, que es vol reivindicar també com a gent jove que no té relació al canvi, sinó que diu, escolta, anem endavant, malgrat tenir un punt de desconegut, malgrat tenir en algun moment un punt de por, anem endavant, segur que el futur que ens espera, que és el de la Catalunya Estat, serà molt millor del que tenim ara. I tenim com a JNC la força de la militància, la força dels militants, no només de la JNC, sinó jo m'atreveixo a dir dels militants del país. I això també ho hem de reivindicar, i ho hem d'incansablement treballar fins al dia de la llibertat. Ho tenim a les mans, per molt que sembli que és molt lluny, que és molt fosc, que costarà molt, que aquest és un procés
doncs, que pot fracassar, ho tenim a les mans. Jo estic segura que en Carles Campofano voldria estar a la nostra pell, militant de la JMC, ja que m'he jubilat, però militant ara de la JMC per poder guanyar aquesta llibertat des de la JMC, perquè es va fer de la JMC com tots vosaltres per guanyar la llibertat del país. Per tant, allò que us dic jo sempre, doncs, de tenir consciència d'on som i del que hem de fer, si us plau, us ho torno a demanar, no ho perdeu de vista i practiquem-ho cada dia. Un acte com el d'avui, potser en format tancat JMC, no ens ajuda a guanyar la majoria, perquè estem tots convençuts, però ens ajuda a reformar-nos en el compromís. I aquestes coses a vegades s'han de fer i la JMC les ha de practicar. Per tant, tingueu molta confiança en aquest sentit. I acabo, abans de donar el que serà el guanyador del Capsigrany virtual d'aquest any, amb un vers d'Espriu que li vaig pescar amb el president Pujol en una de les trobades que vam fer, de fet, a Balaguer fa un parell de setmanes. Espriu té un vers que es va escriure més o menys a la dècada dels 60, una situació també complicada, una generació que es anava despertant, que anava veient, doncs, que la dictadura podia anar tocant fons, però que la situació era complicada, era un país, doncs, molt desmuntat, i malgrat això aquesta generació es va anar donant força. I aquest és el vers, diu: a poc sortien de port, és a dir, del país, velers plens d'esperança. Jo crec que els que som aquí, i els militants de la JMC, cada dia en aquests velers d'esperança hi carreguem la bandera de la llibertat, aquesta estelada que ens germana amb els pobles lliures d'Europa. I per tant, fem-ho cada dia, no ens en descuidem, i aquells dies en què pensem que les coses no aniran bé, pensem que Espriu deia que els 60 sortien dels ports catalans velers plens d'esperança i que avui, en dia, de casa nostra, dels nostres cors, del nostre compromís amb aquest país, surten velers carregats d'esperança amb moltes estelades per treballar per la llibertat. Moltes gràcies i visca Catalunya. Yeah! Campos s'acosti amb el Faristol i li dones la sola. Ara sí, detallem una de les incògnites de la nit, que és la següent. La JMC atorga el Capsigrany virtual d'enguany a José Ignacio Bert, que ara tant guanyador, que ens ha dit que ens ha dit. Donarem la paraula a Carles Campofano, exsecretari general de la JMC.